Durant el segon trimestre de l'any, l'atur ha baixat a Catalunya de 100 persones. Una xifra modesta, gairebé anecdòtica, però que trenca amb mesos consecutius de destrucció de l'ocupació. Amb aquest lleu descens, el nombre d'aturats a Catalunya se situa, doncs, en les 676.100 persones, un 17,7% del total de la població activa i dues dècimes inferior respecte al primer trimestre del 2010. I la baixada és de 100 persones. És poc, sí, però l'important és la tendència, en el sentit de que l'atur no ha crescut malgrat que s'ha incrementat la població activa i que l'increment de població activa ha anat per la via de creació d'ocupació per l'increment de la població ocupada. Malgrat la lleugera recuperació, Catalunya continua encapçalant el rànquing de comunitats amb més nombre d'aturats. La bona notícia, però, és que en aquest segon trimestre s'han recuperat un total de 42.700 llocs de treball, un 1,38% més respecte al primer trimestre de l'any. Des de la prudència, ressalto, des de la prudència, això marcaria una tendència positiva, marcaria en definitiva un canvi de tendència al que està passant al nostre mercat de treball. Pel que fa al conjunt de l'Estat, l'atur ha augmentat de 32.800 persones, situant el nombre total de desocupats en els 4.645.000 aturats, un 20,09% del total, arribant al nivell més alt des que hi ha dades comparables.